Suècia, Finlàndia, Dinamarca, Noruega, Islàndia, Groenlàndia i les Illes Fèroe. Aquests seran el grup de països que aquesta tarda signaran amb Andorra un total de 7 convenis d'intercanvi d'informació. L'encarregat de rubricar aquests textos a París serà el ministre d'Afers Exteriors i Relacions Institucionals, Xavier Espot. Però les d'avui no seran unes signatures més, seran les que possibilitaran la sortida d'Andorra de la coneguda com a llista grisa de l'OCDE, un grup on es troben els països que han assumit però que encara no apliquen els estàndards internacionals de transparència i intercanvi d'informació. En només 6 mesos, des de la signatura del primer acord amb Àustria, el passat 17 de setembre, el Principat haurà donat resposta a les exigències internacionals. Des de l'OCDE, la sotsdirectora del Centre de Política Fiscal i Administració, Grace Pérez, considera que el Principat ha dut a terme una tasca exemplar. Andorra puede estar muy orgullosa del trabajo que ha hecho en muy poco tiempo y bueno, es un ejemplo para otros países. Tienen que avanzar en una forma rápida y se ve que cuando un gobierno toma una decisión, sí se puede lograr mucho en muy poco tiempo. Des de l'OCDE es valora molt positivament la signatura dels acords de qualitat amb Espanya, França i Portugal. Recordem que les signatures d'aquesta tarda tindran lloc a l'ambaixada de Suècia a París a partir de les 4 de la tarda.